estudiants de tercer i quart de traducció i estudis anglesos i formen part de l'assignatura Theatre Workshops in English, dins del Departament de Llengües i Literatures Estrangeres, amb el suport de la Facultat de Lletres. Aquest proper 21 de maig, en el marc Primavera de les Arts de la UDL, farem 2 representacions de la tragèdia d'Arthur Miller a les 5:30 i a les 8:30. L'entrada és gratuïta, però hi ha places limitades. No et quedis sense. Podeu reservar la vostra entrada enviant un missatge a aquest correu. We kindly welcome you to discover the reality of Salem's witch trials of 1692. Will you be able to witness this? Without becoming part of the judgment?